Va ser una separació de mutu acord. Ella em va dir que em deixava i jo vaig dir que quin remei. Però jo sóc optimista i els 4 anys de relació m'han fet créixer. Dels 28 als 32 anys, exactament, vaig créixer, sense cap incidència destacable de salut ni cap accident notable. En canvi, hi ha relacions que duren molts anys i funcionen bé, com la que acabo de llegir ara. Més de 80 anys junts. Ho diu l'etiqueta d'una coneguda marca d'arròs. Bé, la meva relació va funcionar acceptablement 4 anys. El que no entenc és per què no se'n va renovar el contracte. I és que viure en parella és la situació desitjable, no? Menys pels que són autònoms i independents. L'experiència ens dona coneixement, vaja, això ho deien els empiristes anglesos, però en el cas del món de la parella, l'experiència no val per res. No? A vegades ho sembla. Ja sabeu a què em refereixo quan dic que l'experiència no val per res, que la gent podrà canviar de parella, però la gent no canvia. Tot i que Charles Dickens potser no estaria d'acord, perquè en el seu conte de Nadal un personatge impresentable s'acaba convertint en una mena d'aspirant a àngel. Però és un conte. Així que els penques seguiran sent uns penques, els enterats uns enterats, i així amb totes les categories d'impresentables, fins que la mort els separi de la vida.